Gracias. Perdó, ens acostem a 9:15. Ha arribat el moment de presentar la ja pràcticament darrera secció de l'Òscar Andreu en aquest programa. Endavant, Òscar! La última encaixada... No, sí, però és que fins al mes que ve no plego. Ah, vull dir que... O fins que trobem un substitut. Perquè, aquest programa no s'ha quedat quiet. I com saps, hem posat en marxa un càsting per substituir-te. Ah, sí. Senyor, i ja ha presentat gent molt potent. Hem fet uns vídeos, rotllo talent show. Talent show, sí. Això està molt de moda. Aquesta és la primera edició de Tu sí que, Òscar. Sí. Escolta, una cosa, què fa tota aquesta gent aquí a TV3? Home, tu fas el teu programa, no?, i te'n vas i ens deixes tirats, per dir-ho així. Sí, home. Valent, eh? Doncs hem decidit fer un càsting per trobar el nou Òscar Andreu. Però potser no cal substituir-me, no? Què vols que fem? Posar una pantalla amb imatges divertides i que ningú les comenti? Bona idea. A TV3 es va dir que ja hi ha el zona zapping, per això. Ah, val, d'acord. I el Jair? Què fa aquí? Què passa? Això és la cua perquè el Mic ens firmi un autògraf. El Mic? I no, l'entrada del teu càsting és allà. Hola, com estem? La pantalla! Llicenciat en Ciències Polítiques i en Comunicació Audiovisual, Premi de Comèdia Internacional d'Edimburg 2016. Deixa. Ja saps la norma de la casa. Però ningú més intel·ligent ni més divertit que jo. Com us penseu que vau arribar al programa vosaltres? Oh, mira què he trobat. Trabajo fin de màster, màster en Derecho Autonómico y Local de Pablo Casado. El tio l'ha fet amb la canya... Existeix! Amb la canya que li hem donat. Puta desgraciat, que ens xafa de la temporada sencera. No! Que passi el primer candidat. Hola, sóc Jaume Alonso Cuevillas. Home, l'advocat d'en Puigdemont. L'advocat d'aquí? És que he estat tot l'estiu desconnectat i no me'n recordo res. Puigdemont? Una cosa, senyor Cuevillas, vostè té experiència en el món de la comèdia? Sí. Porto un any llegint resolucions del Tribunal Suprem i de l'Audiència Nacional, sí. I quina disponibilitat té aquest any? Tota. Jo, de fet, tenia 3 clients. Un em va marxar a Alemanya, l'altre a Bèlgica, l'altre a Escòcia, i m'he quedat gairebé sense feina. I això us ho explicaré a... El Tot es mou, a La Vanguardia, a RAC1, a Preguntes Freqüents, a La Missa no, i a L'Està passant, si em fitxeu, si em fitxeu. Gràcies, Pilar. Però abans havia... No m'interrompis, que no havia acabat. Caram. Hola, què tal? Perdoneu, eh? Fitxat! Òscar Dalmau, benvingut a l'equip. Però què dius, tio? Ell no... Calla, deixa'l estar. Quan em pots incorporar? La setmana que ve? És que justament al novembre estrenem un programa nou amb l'Òscar Andreu. És el que t'estava intentant dir, jo, sí, del programa. Però, o sigui, que l'Òscar Andreu se'n va! Bueno, no se'n va, me l'enduc. Ara quadren a tot, clar, ara ho entenc. Serà molt de triar!